que ha ido rapidísimo, ayer iba ya rápido. ¿Qué te ha parecido el terreno? Perfecto. Venga, enhorabuena, venga, ese aplauso, enhorabuena para Cristo Valverde. Y arribamos la Monker a la segunda posición. I molt bé, i bona carrera, i al final m'ha aguantat, i el Guerrero va per darrere. M'ha atrapat al costat del Guerrero, tio. Deus un dinar, eh? Deus un sopar. He dit, si faig folxo, doncs no deus dinar. Ja ho sé. Felicitats, noi! Has passat bé o què? Sí. Molt de gas aquest any. Molt de gas. Felicitats. Molt bé. Aquest tipus de terreny, els esperen, molts. Sembla que el 10 o l'11. No coneixeu ara? Acaba d'arribar, sembla que ha fet el 10. Bueno, s'ha aixecat, dius. Muy bien. Muy bien. Bueno, m'ha acabat. Res. Felicitats. Fer la competència. Vinga! Què tal? Home! Molt bé, un altre ferro cap a casa. Felicitats. Vinga. Ah!